La pista poliesportiva de Cànoves s'ha tornat a convertir aquest diumenge en l'escenari d'un nou espectacle cultural. Aquesta vegada ha estat de la mà de la companyia de teatre Més Tomàquet. L'activitat ha servit per tancar el cicle d'espectacles sorgit dels pressupostos participatius que l'Ajuntament ha ofert durant l'any. Estem supercontents de la participació que hem tingut a tots els mesos. Sí que hi ha hagut mesos que potser hi ha hagut més gent o més o menys gent, però en el conjunt, molt bé. Potser avui és el que hi ha menys gent. No sé si pel fred, no sé ben bé el per què, però avui hi ha menys gent que les altres vegades. De gener a desembre, un cop al mes, veïns i veïnes d'arreu del municipi han pogut gaudir de 12 propostes culturals diferents pensades per a totes les edats. Una iniciativa que ha tingut bona acollida entre el veïnat. De fet, hi ha qui desitja que la proposta pugui tenir continuïtat. Bueno, jo és el que m'agradaria, el que passa com que ha sigut uns pressupostos participatius, aquí s'acaben els 12 mesos, les 12 actuacions. Penso que l'Ajuntament hauria de fer-ho ja com a cultura, hauria de fer almenys, si no es pot cada mes, cada dos mesos almenys hauria de ser. Per la gent, per fer poble, perquè la gent es trobi, perquè la cultura doncs, ha d'existir en un poble. La pista poliesportiva ha estat l'escenari escollit per acollir aquests espectacles, un espai a l'aire lliure pensat per complir amb les mesures de seguretat per la Covid-19.